La plataforma dona amb la manifestació un toc al període a ritme frenètic i ple d'activitats que porten des dels seus inicis. Aquesta és una de les etapes importants de la plataforma. Nosaltres com a plataforma vam néixer a inicis de juliol i aleshores hem fet una activitat frenètica, no? Perquè bueno, el ritme s'ha vingut imposat des de fora. Durant aquesta etapa s'han fet xerrades informatives i de debat, s'han presentat al·legacions contra el projecte, s'han repartit boletins informatius i s'ha creat el blog, tot per extendre la proposta en àmbit legal i popular. Doncs mira, nosaltres vivim a Sant Josep i pensem, bueno, en primer lloc, que clar, que és un espai natural que, a veure, es podria conservar com a tal espai natural i en canvi s'hi posa un espai doncs, que farà fum, farà soroll i que, bueno, nosaltres com a Sant Josep també ens afectarà això, el fum, el soroll, a part del que suposa això, perdre un espai natural, que ja no en queden tants. La idea és anar per aquí la carretera, girar just abans per allà a la plaça de la Cabra, bueno, no, perdó, per la Riera, just pel costat de la Riera, i arribar fins a l'Ajuntament. Allà, bueno, intentar fer ambient musical, una mica estil Cercavila. Allà a l'Ajuntament intentar llegir un manifest. Des de Cardedeu es va fer una convocatòria de bicicletes a la plaça Sant Corneli per dirigir-se fent pinya cap al punt de trobada de Llinars. Allà repartien pancartes, banderoles, samarretes i enganxines de la plataforma. Així quedava la massa de gent uniformada de blanc i vermell amb un missatge molt concret, no al càrting. Que ho tenim guanyat, això! Anem-hi! Això està fet! Amb els Mossos d'Esquadra davant avançaven les 300 persones darrere del seu lema. La manifestació avançava amb el so de les gralles i dels crits que resumien el seu motiu de protesta. Els bastoners de Cardedeu van donar també suport a la protesta i ens van oferir els seus balls durant tot l'itinerari. La gent a peu de carrer s'anava sumant a seguir el camí que finalitzava davant l'Ajuntament. Arribats a la meta, Fidela Frutós ens anunciava els motius de la plataforma i els moviments fets fins ara. A continuació, Pep Riera va seguir el discurs en representació dels camperols. Finalment, Carles Roca, portaveu de la plataforma del nostre poble, acabava de llançar les idees principals del manifest i s'animava a dir frases tan potents com aquesta. Carles Roca finalitzava la seva intervenció amb «No ho faran, no ho faran». Finalment, alguns dels assistents vinguts a Cardedeu, Llinars, Les Franqueses, Sant Antoni i Mataró s'adherien a la plataforma Stop Càrting.